Hola gent, què tal? Soy Chente Luz, benvinguts a Game World a Barcelona. Sí, aquest sóc jo a la cua de la Barcelona Games World. Amb vergonyeta, perquè això de parlar envoltat de gent en una cua doncs fa una mica de vergonyeta. Però bueno, què hi farem? N'hauré d'anar aprenent. Bé doncs, aquí comença la meva crònica, la meva visió de la Barcelona Games World que es va celebrar aquest cap de setmana a Barcelona. Jo hi vaig anar diumenge, així que aquest és el meu dia. Chente Luz. Play! Estem aquí fent una cua que t'hi cagues. A veure, senyor càmera, mostri una mica la cua. Com si això no s'hagués fet mai a Barcelona. Ai, no s'ha fet mai. La gent és molt friqui per aquí, o sigui que quan estiguem a dins gravarem una mica què passa, però ara mateix la cua em sembla que estarem una hora i pico. O sigui que, bueno, farem el que puguem. Hola, què tal? Veieu el cartell aquest? Fa un moment també el veiem, però des d'allà. O sigui, ara estem aquí. O sigui, hem fet... Abans estàvem allà, veieu? El meu dit? Estàvem allà. Ara estem aquí. Estem fent com voltes, que està molt bé això per poder entrar. Jo crec que d'aquí 3 hores estarem a dins, vale? O sigui que no sé, ja ens veurem algun dia, vale? Ara té el cartell aquí, Abans estàvem allà, i ara ja... Allà? Després hem vingut per aquí, ja estem aquí. I ara que hi ha una altra cua que ve cap aquí. És superguai, Superguai. Sí. Però ja estem aviat, A veure, tira cap allà, mira. Ja estem aquí. No hi ha ningú gairebé per arribar. Bueno, a veure si ens veiem dins. Després de 2 hores de cua, 2 hores i alguna cosa, ja estem dins. L'organització una puta merda, perquè ens han unit com 2 cues i aquí s'ha colat tot Cristo. Però bueno, ja estem dins. Veiem aquí la sede del Games World Barcelona. Ens veiem dins.
Innovació. Això estava a les fires abans. I bé, això ha sigut tot el Barcelona Games World. Només vaig anar el diumenge. La veritat és que la fira va molar bastant. Llàstima de no poder jugar res. La veritat és que va ser bastant interessant. Espero que l'any que ve la tornin a fer, la facin millor, millorin cosetes, però que la tornin a fer, perquè la veritat és que mola tenir una fira així al costat de casa, gairebé literalment. Bé, doncs això és tot. Doneu-li un like si us ha agradat el vídeo, subscriviu-vos si voleu seguir el canal i això és tot. Adeu!